100.000, 1 milió, quantes eren? Una dona, eh? Dona? Doncs no ho sé. Ho semblava. Però els àngels no tenen sexe, no? També pensava que no podien morir. És clar. Si jo sóc ella, és que no s'ha mort. I l'he de ressuscitar. Si és que no té cap ni peus. Jo també vinc aquí quan em barallen la parenta. I em demano... Exacte, lo de sempre. Sempre igual, sí. I per a què? Jo que en trec? Milers, milions, tots morts. Morts d'amor? No. Morts per enamorar-se. I volien? És clar, sempre volen. I si no volen, jo els faig voler, que per això estic aquí. Ei, si vols explicar-me alguna cosa... Sóc taxista, saps? Al final, els clients ens ho expliquen tot, si el taxi parlés. Et diria més que jo, sóc molt discret, saps? Abans anaven al psicòleg en taxi, ara ens ho conten tot, a nosaltres. Alguns psicòlegs diuen que fem intrusisme laboral. Ells ho cobren la carrera als clients. Ha. Sempre he pensat que és un empat tècnic, saps? Que li expliqui, diu. Lo del càstig diví. Lo del pacte amb el dimoni. Que sóc cupido però mato. Sense voler, però volent. T'he fet primer enamoro. Això compensa el karma? Mira, taxicòleg. Jo anava a fer un cafè. I ella es va suïcidar. I des de llavors tots moren. I he deixat el cafè i m'he passat a l'alcohol, que tan útil em va ser el primer cop que la gent moria per culpa meua. Què en penses? Tu què em recomanes? Gelsèmium, Ignatia o respiracions? Fas mala cara. Els problemes és millor compartir-los, saps? Per cert, què és això? Són fletxes? No les toques. Si et punxesses, t'hauria de matar. No semblen molt punxenques. No podies estar-te quiet, tat.